mestres, per acompanyar-nos en l'inici d'aquesta aventura i per ajudar a integrar-nos en aquesta escola. Per ensenyar-nos a gaudir de la vida i compartir amb nosaltres molts moments. I per animar-nos cada dia a treure un nou somriure. Moltes gràcies per les teves bromes i els teus consells en els moments limitats. I per els teus magnífics vals en Isabel. Per aquests 2 anys que sempre te vaig agrair, jo sempre vaig recordar la taula moda d'Ariet que va ser mítica des de la gent. Gràcies, Dani. Dani, per tu sempre recordaré la cançó dels extraterrestres i moltes gràcies per els 2 anys que ens tingués en primer any. Gràcies, Dani, per ensenyar-nos la jaca i a ser tan forts com els maoris. Càmate, càmate, caura, caura! Júlia, gràcies per tots 2 anys que has estat amb nosaltres i ens has ensenyat coses. Per les teves caminates tan divertides. I per les teues correccions. Està molt bocat, Aurora? Vinc, castellanisme, cal dir entre pau. Tens raó, Júlia, tens raó. Per obrir-nos les ales per a no caure en la següent etapa. I per ensenyar-nos que hem d'ajudar-nos entre nosaltres. I no només entre nosaltres, sinó també ajudar als que més ho necessiten. Per acompanyar-nos en aquesta aventura. Per convidar-nos a ser millors persones. Per recolzar-nos en els moments difícils. Per compartir un poc de la teva saviesa. Per formar part de la nostra cerca. Gràcies a José per ensenyar-nos no només a un alumno o a Machado o a analizar oraciones, sinó també a ser millors persones. ¡Oh, capitán! ¡Sí, capitán! Per ser tan comprensiva i ajudar-nos en el que pots. Per ensenyar-nos que jugant també es pot aprendre. Per introduir-nos els temes d'una manera tan anecdòtica i per donar-nos altra visió de les matemàtiques. Per mostrar-nos la part més científica de la vida i per posar-nos aquells vídeos de Troncho i Poncho cantant entusiasme veiem. Gràcies per la teva saviesa i per compartir-la amb nosaltres. Per les teues xarles de les que tant hem après. Per compartir les teves experiències i tenir tanta paciència amb nosaltres. Donant-nos l'oportunitat de participar en una experiència com el de Banc. Per aguantar les nostres tonteries. Per ser tan pacient. I per contar-nos la teua vida privada. Per totes aquelles acampades coralistes. I per fer-nos riure com a principal rutina. Y Chule, ¿qué pasa? Yo vengo a hablarte de lo gran que eres, tío, que me dices hasta sin comparable. Mira, yo te voy a recordar la anécdota en la cual los tigres se obligaban a pillar los tigres. Cuidado, que en vez de tres sacsejades son pa' allá. Y eso, eres un gancho. Ser un professor peculiar i de tant en tant per deixar-nos aquesta llibertat que necessitem. Per la teva saviesa i per el teu humor tan inconfundible. Gràcies per totes aquestes classes divertides al taller. Moltes gràcies, Miquel, per ensenyar-me els teus coneixements d'enginyeria i per la teva escritura de metge. Bon dia, xics. Bon dia, Rafa. Ya pégate de último. Os reconec. Pero es que son los repetidores y un mes así y contes la teva vida. Pues a mí me importa. Bueno, que sí, que no me contestes una. Ponle la primera. Bueno, vale. Y esto será esto. Viste que eran esferas, eran esferas. ¿Sabes? Estos, ¿tú sabes lo que estoy diciendo, tío? En estas edades, estas pinturas, tío. No sabes lo que estoy diciendo en estas edades.
Una banda sí que aquí jo te volem una cosa. Gràcies per ensenyar-nos a expressar-nos mitjançant l'art. Quant de temps esperant trobar un mestre amb el que compartir tantes idees i aficions. I damunt té el nom Harold Lloyd. Gràcies per fer les classes de plàstica molt més amenes del que mai m'esperaria. Per aquelles excursions amb xafantalons. Per fer educació física en la classe especial i per tindre sempre atenció amb els teus avisos. Per fer-nos millorar i corregir-nos els nostres errors. Per ajudar-nos i aconsellar-nos sempre que hem tingut qualsevol problema. I per fer-nos lliures sempre que estem amb tu. Per obrir-nos un camí cap a la música. I per mantenir sempre el teu somriure. Gràcies per ajudar-nos en tot el que està en les teues mans i en especial en recordar-nos de fer la noteta. Per compartir este període que va començar en 3 anys i ha finalitzat irremediablement a l'any quart de l'ESO, la nostra classe estem molt agraïts amb tu, Isabel. Moltíssimes gràcies per tot. Gràcies per formar part del pas que he fet per aquesta escola. Gràcies, tutora, per compartir amb nosaltres tots aquests anys. Hem passat bons moments, moments no tan bons, però el resultat de tot... Ha sigut aquest! Moltíssimes gràcies! Vale. Vale? Gràcies, tutora, per compartir... Vale. No passa res. Per combatir amb...